Clínica Dental Riu, una clínica familiar. Atención personalizada en todo tipo de especialidades. Atendemos urgencias, financiación a medida. Ven a conocernos, estamos en la Plaza de las Palmeras, justo enfrente del Ayuntamiento. Y recuerda, la primera visita es totalmente gratuïta. Clínica Dental Riu, i somríele a la vida. Els Jardins del Progrés han acollit el concert solidari de l'ONG Mans Mercedàries, un concert de la Big Band de l'Escola Municipal de Música de Martorell. Però tenim una sorpresa, perquè també tenim un combo dels alumnes de l'escola que també han volgut participar, perquè són gent molt generosa, és a dir, que estem realment molt contents i emocionats i agraïts. I que ha servit per recaptar diners per Kènia. Montse Torres, secretària de l'ONG, ha explicat que aquestes accions són necessàries per poder finalitzar l'escola. D'entrada, i el que hi hagi de la botiga solidària és per tancar taulada de l'escola Lutgarda Dongata Rongai de Kènia i a veure si l'acabem i podem tancar taulada i la podem inaugurar aquest estiu. Una escola que ja porta anys treballant amb els més petits. Sí, nosaltres vam començar l'escola Lutgarda Dongata Rongai el 2016 i 17, amb el que era P3, P4 i P5. Llavors els nens han crescut i les famílies van demanar que fos ja una escola d'infantil. I per tant, l'any passat es va fer el primer pis i estan funcionant primer, segon i tercer de primària. I que compta amb un equip de professors. Doncs tants profes com aules hi ha, més el professor d'educació física, més la persona que està fent com unes adaptacions quan hi ha molta canalla, perquè les aules són de molta canalla. També està previst un nou camp de treball per a aquest estiu. I marxem 8 voluntaris i que després aquí els presentarem al concert i esperem fer el mateix que l'any passat, treballar moltíssim al matí fent classes, tallers i jocs. Un acte al que ha assistit l'alcalde de Martorell, Xavier Fonollosa, i diversos regidors del consistori.